Hola, soy Jorge Martínez, miembro de la Orquesta Sinfónica del Liceo. Junto a Joaquín Arrabal, sabio de la corte, y Paco Lozano, compañero de la orquesta, haremos interpretar un petit fragment arreglat per a quartet de contrabaixos. Estic segur que molts de vosaltres reconeixereu de què es tracta. Per als que no, esperem que quan superem tota aquesta complicada situació, ens tornem a veure per el teatre, per a disfrutar de l'òpera, com per exemple podria ser La Traviata de Verdi. I recordeu, els músics del Liceu amb tu.